Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de la renúncia de la regidora del PDeCAT, Rosario Company. Més coneguda com a Tuti, la cardedeuenca ha estat tan sols 8 mesos ocupant aquest càrrec. La piscina exterior municipal del Gim 10 ja ha obert les seves portes. Comença oficialment la temporada d'estiu. D'això també en parlarem a l'informatiu d'avui. I a la secció de Cultura veurem la representació de la llegenda del Verro a la plaça Sant Corneli. Aquest és un dels actes estrella de la Colla de Diables del municipi. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem! La sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu ha acollit un nou ple ordinari. En un ordre del dia de només 5 punts s'han aprovat mesures tan importants com el reglament regulador del servei d'atenció domiciliària i la moció per donar el nom de plaça 1 d'octubre a un nou espai públic de Cardedeu. Nou ple ordinari a l'Ajuntament de Cardedeu. El Pla d'Ordenació Urbana Municipal ha tornat a posar sobre la taula el debat obert entre partits. Tot i que en aquesta ocasió es tractava de l'aprovació del text refós per una modificació puntual que fa referència al carrer Doctor Klein, les votacions han tornat a posar de manifest les diferències en la concepció d'urbanisme entre partits. El text ha quedat aprovat amb els vots en contra del PDeCAT i Gent pel Canvi. Nosaltres sempre ens hem oposat a aquestes modificacions que s'han fet, les que es va fer fa un any, i aquesta també ens hi oposarem bàsicament per un tema de concepció de com volem que sigui el nostre poble. No? Llavors nosaltres sempre havíem apostat per un sostre més baix i una distribució més àmplia de l'edificabilitat i entenem que les petites modificacions que ara es presenten que continuen seguint amb el mateix model del que ja es va presentar. La baixa densitat és una de les peces claus de l'especulació del sòl, de la depredació del sòl, de l'encariment de l'habitatge i de l'expulsió de persones que no poden pagar-se el preu de l'habitatge a Cardedeu. Amb la qual cosa, fer aquí grans cants sobre les casetes en pati i fent veure que això no té conseqüències distributives, que no té conseqüències mediambientals, no? I fer veure que això no implica carregar-se medi ambient, fer veure que això no implica que tothom vagi amb cotxe privat, fer veure que això no implica que tinguem habitatges més cars, és fer trampes. I per tant, em sembla que tocava que algú recordés això, com cada vegada que des de la bancada convergent es recorda que les casetes i l'hortet o les cases en pati són fantàstiques. D'altra banda, durant el ple també s'ha aprovat el reglament regulador del servei d'atenció domiciliària, una mesura aplaudida per tots els partits. S'ofereixen a les persones a la seva llar, persones que estan en situació de dependència principalment. Aquests serveis d'atenció domiciliària són el servei de teleassistència, el servei de pats a domicili i aquests serveis que pretenen tenir cura de la persona o bé tenir cura de la llar. La part dispositiva ha acabat amb l'aprovació de la moció per donar el nom plaça 1 d'octubre a la espai públic obert situat al nord del carrer Llinàs, entre els carrers Mare de Déu del Pilar i Jaume Campmajor, una de les zones on es van concentrar la majoria de cardedeuencs durant el referèndum de l'1 d'octubre. La mesura ha estat aprovada amb el vot en contra del Partit Socialista. La regidora del PDeCAT, Rosario Company, més coneguda com a Tuti, ha presentat la seva renúncia al càrrec. Company ha estat tan sols 8 mesos de regidora, període en el que ha aconseguit guanyar-se la simpatia dels diferents partits del consistori. La seva manera d'exposar els problemes de la vila, sempre amb un toc informal, ha arrencat més d'un somriure durant plens aquest curs. La regidora Rosario Company, més coneguda com a Tuti Company, ha renunciat al seu càrrec de regidora durant el ple de juny a l'Ajuntament de Cardedeu. Probablement ha estat un dels comiats amb més paraules d'agraïment i mostres de simpatia per part dels diferents partits del consistori. Company va prendre possessió del càrrec el passat mes d'octubre després de les renúncies de Calamant de Vila i Míriam Nogueres. Per molts, Tuti Company ha estat la cara divertida dels plens. Amb un estil molt característic, Company ha destacat per fugir dels formalismes i plantejar els temes del ple amb cert toc d'humor. Una manera de fer que ha generat la simpatia dels diferents partits. El meu partit deu pensar, home, hauria d'haver donat més canya. I aquí no, jo no soc de... Jo les coses, quan hi estic d'acord, les dic. Però a vegades en els plens és que
una mica superficial, perquè la conversa real, que l'he trencat bastant jo, la disciplina, com ja ho veieu, i el protocol, però és com una conversa. Fa molts anys que ens coneixem aquí, llavors, clar, segons com dir... Però bueno, bé. Company, coneguda per la seva activitat amb diferents entitats del municipi i molt vinculada a l'associacionisme de Cardedeu, ja ha assegurat que continuarà la seva tasca des del carrer. Un lloc on, assegura, podrà representar tothom sense que el càrrec sigui cap impediment. La piscina exterior municipal del Gim 10 ha començat la seva temporada d'estiu. Tot just aquest cap de setmana ha fet un any del canvi de gestió del gimnàs que ara es controla a nivell municipal. Una de les grans mesures que es van prendre amb aquest canvi va ser l'accés gratuït a la piscina per a infants, gent gran i embarassades els dies de perill per onada de calor. Aquesta temporada l'Ajuntament torna a instaurar aquesta mesura i alguna altra novetat. Ja començada temporada d'estiu a la piscina del Gim 10. Fins al proper 9 de setembre, la piscina obrirà de dilluns a diumenge des de 11:45 del matí i fins a 8:15. Els preus s'han mantingut respecte de la passada temporada, tot i la gran reforma que s'ha fet a les instal·lacions, un cop el gimnàs ha passat a ser gestionat per l'Ajuntament. Aquest estiu també s'ha decidit mantenir una de les grans mesures que es van prendre la passada temporada per les jornades en perill per onada de calor. Quan hi ha onada de calor, tenim alerta d'onada de calor del Servei Meteorològic, els nens i la gent gran poden accedir de forma gratuïta. També aquells pares que venen amb els nens tindran un descompte del 50% per poder accedir. I també és important aquest estiu, que ja que el gim estava plenament integrat a l'estructura de l'Ajuntament, doncs hem pogut fer que el casal municipal, tots els nens i nenes que formen part d'ell, puguin venir els matins a la piscina i també fer un bany. Com a novetat d'enguany, el Gim 10 ofereix un casal del 27 d'agost al 7 de setembre per a nens i nenes de 3 a 12 anys, una manera de passar les últimes setmanes d'estiu abans de començar l'escola. Dissabte 30 de juny farà tot just un any que les instal·lacions es gestionen sota el nom de Gim 10, des del mateix moment en què la gestió va passar a ser municipal. Un primer aniversari que el Gim 10 prepara amb una jornada plena d'activitats. El Teatre Auditori de Cardedeu acollí la celebració del 4è Fòrum Industrial i Empresarial. És una jornada que des de fa 4 anys busca fomentar la col·laboració entre empreses de municipis propers. Amb el títol Cooperació més simbiosi igual a oportunitat, la jornada ha servit per explicar algunes de les experiències de simbiosi entre empreses que ja han aplicat diferents tipus de col·laboració. Cooperació i simbiosi és igual a oportunitats. Sota aquest títol, el Centre de Suport Empresarial de Cardedeu ha organitzat el 4è Fòrum Industrial i Empresarial, una jornada centrada especialment en el projecte d'economia circular impulsat des de l'Ajuntament de Cardedeu per millorar l'eficiència en l'ús dels recursos del teixit industrial. Un teixit empresarial supramunicipal que engloba els municipis de Sant Pere de Vilamajor, Sant Antoni, Cànoves, Vilalba, La Roca i Cardedeu. Durant la jornada s'ha presentat l'anàlisi de l'ecosistema industrial municipal, anàlisi realitzat per l'empresa Simbiosi Industrial. L'objectiu és fer xarxa entre les empreses, que es coneguin i trobar sinergies perquè les empreses millorin la seva competitivitat o les seves possibilitats de negoci. Identificar possibles donadors o receptors de recursos que es poden aprofitar, que és la base de la simbiosi industrial. Per tant, conèixer, identificar possibles persones, possibles empreses amb qui establir contacte. La jornada, que s'ha celebrat al Teatre Auditori de Cardedeu, ha servit principalment per l'intercanvi d'experiències, inquietuds i coneixements amb empreses reals que ja han aplicat diferents tipus de col·laboracions. La plaça Joan Alsina estrena jocs infantils i ho fa de la mà dels Diables de Cardedeu. Enguany, la colla celebra el seu 25è aniversari i, en motiu del festeig, els jocs infantils d'aquesta plaça representen la llegenda del Berro, la bèstia de foc del municipi. La llegenda del Berro s'apropa als cardedeuencs i cardedeuenques a través dels jocs infantils de la plaça Joan Alsina. Es tracta d'una iniciativa de difusió de la cultura popular del municipi que, a més, coincideix amb la celebració dels 25 anys de la colla dels Diables de Cardedeu. La il·lustradora Pilar Hort s'ha encarregat de dibuixar el Llucifer i la Diablessa, el Berro i els Garrins, que ja va crear pel llibre La llegenda del Berro, editat per la colla de Diables fa poc més d'un any. A més, també s'hi ha instal·lat un plafó que resumeix la història de la llegenda. El que es volia era posar jocs
adaptats una mica a la realitat local, no? Veiem cada cop més que aquestes empreses que fan espais lúdics ens diuen que poden adaptar-ho una miqueta. A vegades n'havíem fet molts amb gegants o amb capgrossos de les localitats, i aquí a Cardedeu vam tenir la idea de que ja tenim la llegenda del Berro, que és aquesta història creada pels diables, que es representa, a més, durant la Festa del Foc, i que tenia una certa tradició, fins i tot s'han editat contes, que podia ser l'adaptació del nostre joc transformada amb jocs infantils. L'adaptació buscava aquest to local. Clar, totes aquestes empreses ens ofereixen normalment. Tenim el joc els jocs infantils amb la llegenda del Patufet, o amb la llegenda o amb el conte de la Caputxeta i el Llop. I d'alguna manera, clar, no tenia cap sentit. El Patufet és els Pinatons i ens fa molta gràcia, però creiem que tenia molt més sentit fer-ho amb un conte local, que d'alguna manera ho poden treballar també a les escoles i pot donar també a conèixer més tradicions com aquesta de la Colla del Diables o de la pròpia Festa del Foc, a part de l'element singular que és el berro, no? Que tot és una bèstia de foc i que pot fer una certa por, fer-lo amb un joc també ajuda que els nens i la quitxalla el coneguin i juguin. D'entre els jocs infantils s'hi poden trobar diferents elements, com torres, tobogans, ponts, escales, cordes, rampes i barres. I també té un gronxador i un tobogan. Aquest espai s'inaugurarà el pròxim 12 de juliol, coincidint amb la presentació del cartell i la programació de la Festa Major. Per Sant Pere, la Colla de Diables de Cardedeu celebra la Festa del Foc a Sant Corneli, una festa on els diables són els totals protagonistes, juntament amb el Berro, la bèstia de foc de Cardedeu. Dissabte a la tarda va tenir lloc aquest acte a partir de les 6 de la tarda. I vet aquí, una vegada hi havia un senglar. Un mascle de cos dur, recobert d'un pelatge negre i uns ullals esmolats i recargolats que, segons m'explicava l'avi, era l'únic que habitava la zona. Així comença la llegenda del Berro, una història creada per la Colla dels Diables de Cardedeu, que s'interpreta cada any per Sant Pere. Una llegenda acompanyada de focs d'artifici que atrau a bona part del municipi. La festa va començar a les 6 de la tarda amb un concert amb el grup El Fugitiu. A 7:45 els dimonis van fer la furgada dels garrins i a les 8 va començar la carretillada infantil. Tot seguit es va fer un sopar popular i a les 11 de la nit va començar el gran espectacle de foc amb la llegenda del Berro. El senglar va ser transformat com de la nit al dia pel diable. Estava fora de si. El mal el feia ser cada vegada més i més terrible. Més i més malvat. Si ahir diumenge a la tarda vau passejar pels carrers del centre de Cardedeu, segur que us vau fixar en un grup de música acompanyat de balladors a la plaça de l'Església. Aquelles danses són el que es coneix com a Ball de Bot i és tradicional de Mallorca. Us ho expliquem més a continuació. Ara fa 8 anys que les jotes, els boleros i els fandangos de Mallorca van aterrar a Cardedeu. És el que es coneix com Ball de Bot. Una vintena de persones es reuneixen cada dilluns a l'Espai La Fusteria en un taller per aprendre aquestes danses tradicionals, però també es troben al carrer. La popularitat del Ball de Bot a Catalunya està creixent cada vegada més. Clar, no és que sigui una cosa molt estesa, però jo crec que, déu-n'hi-do, ja va a les ballades cada vegada et trobes més gent, a part com que hi ha poquetes ballades, perquè costa bastant d'organitzar, doncs la comunitat de balladors ens desplacem bastant allà on hi ha una ballada. Ells
són Xofrendo Balré, una banda que va néixer expressament per acompanyar els aficionats i balladors al municipi. L'agrupació, a més de recuperar les cançons tradicionals mallorquines, també en composa de pròpies. Hi ha com dos tipus de balls, els que són més en xeremies, que diuen ells, que és el Sat de Gemecs, que són balls que són instrumentals i prou. Alguna vegada hi ha el Sat de Gemecs en veig, però poques vegades, o d'altres, que tenen lletres, les lletres són molt boniques, la majoria són unes preciositats de cosa que, mare Déu, llavors, clar, ajuden moltíssim. L'escenari del Ball de Bot sempre ha estat a peu de carrer, a les places del poble. Cardedeu manté la tradició amb trobades com aquesta, obertes a tothom. La propera serà a finals d'any i des del taller de la fusteria convidaran altres aficionats i balladors de tot Catalunya. I Som, l'associació cardedeuenca que lluita per la inclusió social, ha engegat un nou projecte a través de la lectura. L'acte de presentació ha tingut lloc a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, on també s'hi ha presentat el llibre I si expliquem un conte, a càrrec de Núria Noguera, presidenta de l'associació. L'associació I Som de Cardedeu ha engegat un nou projecte. Es tracta de tallers de lectura de contes per adults, per gent amb dificultats lectores. Aquest taller finalment ha esdevingut en la publicació d'un conte de l'autor David Vila, amb les il·lustracions de Sílvia Morilla. Ells dos es van conèixer gràcies a una d'aquestes sessions i l'associació I Som ha estat qui ha editat aquest recull de microcontes il·lustrats. Vam fer una sessió en què vam llegir microcontes del David Vila i Ros, que és l'autor d'aquest llibre, i es van conèixer allà. Ella va venir i mentre ell llegia els seus microcontes, ella dibuixava. I també va haver-hi bona sintonia i van decidir fer un llibre en el que l'editorial és I Som. No? En David anava a la sessió per explicar alguns dels seus microcontes i per què la Sílvia els il·lustrés, però no pensava que d'això en sortiria un recull amb dibuixos. La relació que té és que ens vam conèixer amb la Sílvia justament gràcies a l'associació I Som. Un dia em van convidar perquè em van comentar que volien llegir alguns contes meus dins de l'associació i em van explicar que hi havia una il·lustradora, que era la Sílvia, que vindria a dibuixar-los mentre els llegissin. I clar, jo vaig pensar que em feia molta il·lusió veure-ho això i vaig anar, em va agradar molt, vaig conèixer també una mica de l'associació i clar, veure els dibuixos de la Sílvia vaig pensar, ostres, això ho hem fet només per un dia, quina llàstima que aquests dibuixos només hagin quedat aquí dins, no? I aleshores li vaig proposar de fer-ne un llibre a partir de microcontes meus, alguns ja publicats, d'altres no, doncs que ell els il·lustrés i fer un petit llibre que, a més, doncs una part dels beneficis ens hi som. I així retornàvem, en certa manera, no, el que havíem, el fet d'haver-nos conegut allà. Una bona manera de fer entendre la lectura és a través de les il·lustracions, i aquí és on va entrar la Sílvia. De reforçar, és a dir, quan s'expliquessin els contes, doncs que, com que van adreçats a gent amb dificultats lectores, poguessin amb el dibuix reforçar tota la comprensió, però clar, com que n'eren molts, i els 100 microcontes, clar, amb un quedava la cosa molt justa, i com que eren molts contes, doncs allò que dius, preparem-ne una miqueta, i a l'hora de preparar-ho, clar, allò que et queden en tipus esbós, no? I una mica per saber la idea. I el dia que ho explicàvem sí que s'anaven dibuixant a mesura que s'explicaven. Això sí que ho fèiem al mateix moment. Durant l'acte, a part de presentar aquest nou projecte de l'associació, que té per objectiu la inclusió social, també s'ha fet la presentació d'aquest recull de microcontes anomenat I si expliquem un conte. Petites històries amb molt contingut que fan pensar l'actor i despertar el seu esperit crític. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació reviurem la Festa del Foc amb la llegenda del Berro. Seguit us deixarem amb el ple municipal ordinari de juny. Nosaltres tornem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.